Hola, què tal? Molt bona tarda. Creixen les empreses que surten fora a l'estranger amb la Cambra de Comerç de Terrassa. Un total de 440 empreses han participat durant el 2013 en el Pla d'Internacionalització de la Cambra, un 25% més que l'any anterior. De seguida us ho expliquem, abans altres titulars, el sumari. Relleu al capdavant de les dues colles castelleres de Terrassa. Minyons i Castellers tenen nova junta directiva i junta tècnica escollides aquest cap de setmana amb assemblea. El natació s'ha endut 3 medalles i la 4ª posició per clubs en el Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació, que s'ha celebrat des de divendres i fins diumenge a les seves instal·lacions. El Terrassa ha perdut aquest diumenge per 1-0 al camp de la Pobla de Mafumet, una derrota que allunya els de Miqui Carrillo dels llocs de play-off, ja que la 4ª posició es troba ara a 4 punts. Fer negocis a l'estranger i exportar és la recepta per sortir de la crisi. Les estadístiques diuen que cada cop més empreses ho fan. De la mà de la Cambra, 440 ho van intentar el 2013, un 25% menys que l'any anterior, el 2012. Per aquest any, per al 2014, ja s'han programat 8 missions comercials. Un total de 440 empreses han participat durant el 2013 en el Pla d'Internacionalització de la Cambra, un 25% més que l'any anterior. Aquest programa que promou la institució comprèn accions directes de prospectiva comercial, com missions comercials i el servei a mida d'accés a nous mercats, o les accions de suport a la iniciació en l'exportació i assessorament jurídic i tramitacions internacionals, entre altres serveis. Pel que fa a la dinamització internacional directa, 62 empreses han participat en les missions comercials que la Cambra ha organitzat a 21 mercats i que han generat 950 oportunitats de negoci. Els mercats visitats l'any 2013 han estat Marroc, Algèria, Ucraïna o Qatar, per exemple. A més, la Cambra ha dissenyat plans individualitzats i a mida de prospecció, penetració i de desenvolupament en nous mercats internacionals per a 27 empreses. Aquest servei es va posar en marxa l'any 2012 i facilita l'entrada a firmes de la demarcació a més de 42 països de tot el món. En les 10 sessions de prospectiva internacional han participat més de 300 empreses i s'han desenvolupat 86 entrevistes de negoci. El 2013 s'ha iniciat un cicle de sessions de benchmarking per facilitar l'intercanvi d'experiències entre empreses d'èxit i el servei d'emissió de certificats d'origen online. Per aquest 2014 s'han programat 8 missions comercials directes a 21 mercats situats a Àfrica, Orient Mitjà, Àsia i Europa de l'Est i 6 jornades de prospectiva internacional. El programa arrenca aquesta mateixa setmana amb un viatge a Algèria i al Marroc. En els darrers 6 anys, l'entitat terrassenca ha organitzat 97 missions comercials, arribant a més de 60 països. 1.200 empreses hi han participat i s'han realitzat prop de 8.000 contactes de negoci entre firmes catalanes i estrangeres. La gestora de l'hotel La Mola, el grup immobiliari Laietana, ha presentat concurs voluntari de creditors. L'objectiu d'aquest moviment, segons la directora general, Ivonne Ortiz, era dotar-se d'un marc legal, un pas necessari per negociar el deute de 4 milions d'euros amb els bancs i proveïdors. L'hotel es va associar amb la cadena Hilton l'any passat i, segons Ortiz, la marca està al corrent d'aquest moviment. Assegura també que els llocs de treball no corren perill perquè els ajustos interns ja s'han produït i ara no s'obre cap persona, afirma Ortiz. S'està a l'espera de trobar inversors, de posicionar-se a nivell internacional de la mà de Hilton i de la recuperació de l'economia. En aquest sentit, l'any 2013 es va tancar amb 4,6 milions de facturació i per aquest exercici s'espera un increment de gairebé el 20%, arribant als 5 milions i mig d'euros. Aquest cap de setmana, les dues colles castelleres de la ciutat, Minyons i Castellers, han celebrat les seves assemblees generals i han fet canvis a les juntes directives i tècniques. Comencem amb els Malves, que aposten per Cesc Poch i Guillem Comas, al capdavant de l'entitat.
Els Minyons de Terrassa tenen nova junta directiva i junta tècnica des d'aquest dissabte. Cesc Poch ha estat elegit nou president i Guillem Comas serà el cap de colla dels Malves durant les tres properes temporades. La seu de l'entitat s'ha quedat petita per acollir les més de 250 persones que han assistit a l'assemblea ordinària. La primera votació ha estat la de la junta directiva, on s'hi presentaven dues candidatures. La junta directiva, encapçalada per Cesc Poch, ha resultat guanyadora amb 148 vots favorables. L'altra candidatura, de Pere Tiana, ha rebut 62 vots de suport. El nou president espera fer créixer la massa social de la colla i treballar per fer difusió internacional dels castells. El plantejament que estem fent és bàsicament intentar fer un salt endavant. No? És a dir, la colla està forta. Pot donar la sensació que hi ha altres colles que han apretat més en aquesta darrera temporada, però nosaltres la colla està fortíssima. Vull que amb gairebé 250 persones participin en una assemblea vol dir que com a entitats estem molt forts. L'ordre del dia de l'assemblea contemplava també una votació a les candidatures que es presentessin per cap de colla. En aquest cas, només s'ha presentat la junta tècnica encapçalada per Guillem Comas, que serà el nou cap de colla fins al 2016. La candidatura de Comas ha rebut 144 vots. Els Malves esperen afrontar grans reptes castellers en aquesta nova etapa i fer de Minyons una entitat cultural referent a la ciutat i a Catalunya. Minyons de Terrassa, de fet, és una de les entitats de referència de Terrassa i de la comarca. Setmanalment estem trepitjant plaça, sigui Terrassa o sigui al voltant, portant el nom de la ciutat per tot arreu, i això és una miqueta el que volem continuar fent i amb més energia. Minyons de Terrassa és una de les colles més importants del món casteller. Va iniciar la seva activitat el 1979 i des d'aleshores ha assolit castells de màxima categoria. El local dels castellers també s'ha omplert per votar els canvis a la direcció. Carles Bistuer substitueix Mario Pena com a president dels Blau Turquesa i Xavi Nouviles ha rellevat Emili Cortès com a cap de colla. Suposo que forma part d'això. Els castellers de Terrassa han celebrat aquest dissabte la seva assemblea general ordinària. Els Blau Turquesa han omplert de gom a gom el local de la colla per aprovar l'acte de l'assemblea anterior, revisar la temporada 2013 i proclamar una nova junta directiva i junta tècnica. D'aquesta manera, Carles Bistuer ha rellevat Mario Pena al capdavant dels castellers i s'ha convertit en el nou president dels castellers, i Xavi Nouvila serà el substitut d'Emili Cortès com a cap de colla. Els nous dirigents han estat escollits amb l'aval de 77 vots a favor, 22 en contra, 2 vots en blanc i un de nul. Els reptes són una mica continuar amb la gestió que havia fet l'òrgan de govern anterior, no? Bàsicament el tema econòmic i el tema de la massa social i, evidentment, el tema dels castells que última hora és el que realment ens dediquem, no? Una mica continuar el que ells havien fet. Hi ha uns matisos petits, sobretot, més que res a l'hora de treballar, de voler implicar el màxim de gent de la colla per no haver de portar tanta responsabilitat i tanta feina. El nou cap de colla, Xavi Nouviles, espera poder consolidar els castells de vuit en aquesta nova etapa. Els objectius que tenim claríssims que hem d'assolir són els castells bàsics de 8. Val? Creiem que en el moment present una colla castellera ha de tenir aquests castells assolits per tal d'aconseguir bones actuacions en festes majors, etc. I per altra banda també fer un pas qualitatiu important. La jornada també ha servit perquè els membres de la colla exposessin els seus dubtes tant pel que fa a aspectes tècnics com de l'ús del local. Consolidar la figura del soci col·laborador i establir relacions de col·laboració amb d'altres entitats culturals són aspectes en què la Junta elegida continuarà treballant durant aquest 2014. Aquest diumenge, Ullastrell ha finalitzat la tercera Festa de l'Oli i l'Oliva, una iniciativa que vol difondre la producció d'oli verge extra de la població. Al matí s'ha pogut tastar i comprar olis i altres productes de la temporada elaborats per petits productors. Ullastrell ha viscut aquest diumenge la tercera Festa de l'Oli i l'Oliva, una fira servit per tastar i comprar al llarg de tot el matí olis elaborats per productors del poble. Tomàquets, patates, calçots, vins i altres productes de temporada han omplert les diferents parades. La fira, totalment consolidada, ha arribat aquest any a la seva tercera edició i busca difondre una de les especialitats que caracteritza el patrimoni agrícola del municipi. L'objectiu és, bàsicament, el donar a conèixer l'oli d'oliva verge extra i les varietats que fem autòctones d'Ullastrell, que una és la varietat becaruda i l'altra és la varietat arbequina. Que malgrat sigui l'arbequina ja coneguda arreu de Catalunya, la nostra arbequina és diferent en quant a paladar, diferent a la resta de les comarques de Tarragona o de les Garrigues que fan arbequí també. Tots els olis que s'han ofert a la fira han estat elaborats al molí d'Ullastrell, un oli amb unes característiques pròpies. L'oli d'Ullastrell és un oli
amb sabor, molt sabor d'oliva, o sigui, amb consistència, perquè si no, no tindria les característiques que ens dona el nostre molí fet encara artesanalment amb el cofí de, amb cofins, etc. I la nostra diferència, sobretot, és el producte aquest de l'estrella, que és el nostre becarut, que és un oli fort, amb molt de cos. La jornada també ha comptat amb visites guiades al molí d'oli, on s'ha explicat tot el procés d'elaboració per, finalment, aconseguir oli d'oliva verge extra. Obrim els esports amb el Campionat de Catalunya de Natació, que s'ha celebrat aquest cap de setmana a Terrassa, al Club Natació Terrassa. Carla Campo ha sumat dues de plata en els 100 i 200 metres papallona, mentre que Carles Faro s'ha penjat el bronze en els 200 papallona. La natació també ha assolit la quarta posició per clubs. La mala notícia ha arribat amb la lesió d'Albert Puig. Tres medalles i quarta posició per clubs. És la collita del Club Natació Terrassa en el Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació, que s'ha celebrat des de divendres i fins diumenge a les seves instal·lacions. Després d'una primera jornada, la de divendres, en la que Carla Campo i Albert Puig es van quedar a les portes a pujar al podi en els 50 metres papallona, dissabte ha arribat la primera medalla de la delegació agarenca. Ha estat la plata i l'ha aconseguit Campo en els 100 metres papallona, establint un temps d'un minut, dos segons i dues centèsimes, tan sols per darrere de Judit Ignacio, del Club Natació Sabadell. Lídia Huete, de l'Olot, ha completat el podi. La notícia negativa ha estat la lesió d'Albert Puig, ja que s'ha tornat a ressentir de les seves molèsties a l'espatlla esquerra. El terrassenc ha estat baixa en la final del 100 papallona, quan al matí havia aconseguit la classificació. Puig ja no ha nedat la resta de la competició. Els altres dos metalls del natació han arribat en la jornada de diumenge. Campo tornava a repetir plata en els 200 papallona amb un crono de 2:15:54, un altre cop per darrere d'Ignacio. Maria Valls, del Ribeira, s'ha fet amb el bronze. L'altra medalla de la delegació local ha arribat de la mà de Carles Faro, que ha estat tercer en els 200 papallona amb un temps de 2:05:67. Carlos Peralta, del Canoe, i Cristian Vázquez, del Banyoles, han estat primer i segon, respectivament. Ha sigut el final que esperàvem, la medalla de plata en el 200 papallona, i al final ha sigut a casa i això sempre és un plus de motivació, llavors m'he sentit valenta per competir i res, molt contenta amb els resultats meus i de tot l'equip en general. I la veritat és que molt content de com ha anat el campionat, de tot el que havíem plantejat, una sèrie d'objectius. Tenim un equip molt jove, estem en un moment de la temporada on hem estat carregant molt, portem en unes situacions de moltes proves de nedar i han respost molt bé. I a nivell de medalles, doncs al final, tenint la baixa de l'Albert, que és una mica el referent que tenim, un nedador mundialista, la Carla ha competit bé, tot i les molèsties a l'esquena, i la medalla del Carles Faro, la veritat és que molt content i molt satisfet. La notable actuació col·lectiva del Club Natació Terrassa queda reflectida també en les 14 places de finalista A que l'han permès assolir el quart lloc per clubs. Ha sumat 2.025 punts. La victòria ha recaigut en el Club Natació Sant Andreu. I en futbol, el Terrassa va perdre injustament el camp de la Pobla de Mafumet per 1-0. Els agarencs mereixien els 3 punts, però la falta de punteria va ser determinant en la derrota. Ara són sisens i una mica més lluny del play-off d'ascens. El Terrassa no ha pogut sumar la segona victòria consecutiva després de perdre aquest diumenge per 1-0 al camp de la Pobla de Mafumet. Una derrota que allunya els de Miqui Carrillo dels llocs de play-off, ja que la quarta posició es troba ara a 4 punts. El conjunt agarenc és 6è amb 35. Un resultat totalment injust pels mèrits realitzats. I és que el Terrassa ha dominat el partit i ha disposat de les millors ocasions, però li ha fallat la punteria. Mario ha xutat al lateral de la xarxa en la primera oportunitat del seu equip. Posteriorment, en un contraatac, Juancho ha xutat molt alt. I Héctor, des de la frontal de l'àrea, ha vist com la pilota sortia molt a prop del travesser. L'única arribada en perill dels locals ha estat un llançament de vel desviat. Pere Sagarra, abans del descans, s'ha apuntat també a l'atac, però el seu xut no ha trobat porteria. En el segon temps, el Terrassa ha continuat assetjant la porteria rival. Sagarra de cap ha posat a prova els reflexos de Manzano, però ha estat la Pobla qui ha marcat en el minut 62 quan Víctor Martomeu ha rematat de cap al fons de la porteria la sortida d'un córner. Els de Carrillo no s'han ensorrat i han pogut empatar mitjançant Pedro García. El seu xut l'ha aturat el porter local i el refús posterior no l'ha aprofitat Sagarra, que ha vist com el travesser ha evitat el gol. Penso que ho hem fet tot, jugat bé, hem jugat verticals, hem jugat defensat bé, excepte jugar a gol.
bueno, continuar amb l'equip, però s'ha de guanyar, s'ha de ficar dintre i no, no hem tingut la... Jo penso que la sort, no? Han hagut pilotes que eren gol, no? I no han entrat, però bueno, això és el futbol i hem de continuar treballant. Hem d'aixecar-se, perquè això no para i encara falta molt per davant i el diumenge tenim un altre final. Diumenge el Figueres visitarà l'Olímpic. No es poden deixar escapar més punts per no allunyar-se encara més del play-off. I qui no aixeca cap és el Sant Cristòbal, que ha tancat la primera volta perdent per 2-3 amb la Jonquera. Un resultat que els enfonsa a la classificació i que posa en perill la continuïtat de Paco Maestre a la banqueta. El Sant Cristòbal tanca la primera volta amb una nova derrota. Aquest diumenge els parroquials han perdut 2-3 amb la Jonquera, un resultat que els enfonsa a la classificació i que podria acabar amb la continuïtat de Paco Maestre a la banqueta. El partit s'ha posat molt coll amunt per al Sant Cristòbal, que al quart d'hora perdia per 0-2. Als 5 minuts, Dani Òscar, d'extraordinari llançament de falta, ha avançat l'equip gironí. I 10 minuts més tard, una clara errada defensiva dels terrassencs ha deixat el gol encefat a Robert, que ha superat amb molta qualitat el porter Francis. Els locals pràcticament no han generat perill en atac en tota la primera meitat. La imatge del Sant Cristòbal ha estat una altra en el segon temps. Una jugada en què la defensa visitant ha estat a punt de marcar-se en la seva pròpia porteria podia haver significat l'1-2, però el travesser ho ha evitat. Quan els parroquials estaven bolcats a l'atac, ha arribat un ràpid contracop de la Jonquera, que ha fet el 0-3 mitjançant Bassols. Amb el partit sentenciat han entrat al terreny de joc Diop i José Sánchez. Els dos han fabricat l'1-3 dos minuts més tard. I a la sortida d'un córner, Joan Muntada ha fet de cap al segon. Quedaven 25 minuts per completar la remuntada i més quan els visitants s'han quedat amb 10 per doble targeta groga a Sergio. Però ni Eros ni Dani Zaragoza han estat encertats en la seva definició. Abans del final ha arribat la jugada polèmica quan l'àrbitre ha assenyalat falta de Cata sobre el porter, amb la pilota al fons de la porteria. Tampoc ha sido una falta clara de contra el portero, pero bueno, está claro que en área chica el portero delantero manda al portero siempre. Una lástima porque otra vez nos quedamos con la miel en los labios como la semana pasada en Vic, pero bueno, a seguir luchando, a seguir esforzándose y sobre todo a no rendirse, porque queda un liga por delante. El Sant Cristòbal, que continua a 10 punts de la salvació, rebrà diumenge el Girona B en l'inici de la segona volta. El Teatre Principal ha estat escenari aquest diumenge a la tarda del Festival Benèfic del Centro Andaluz de Alcalá la Real. L'acte s'ha fet en benefici de les entitats Prodis i Oncolliga. La regidora Teresa Casals ha estat l'encarregada de donar la benvinguda als presents del festival, en un festival que també ha comptat amb la presència de l'intinent d'alcalde Manuel Pérez i la regidora de Ciutadania Lluïsa Melgares. El Centro Andaluz de Alcalá la Real, amb seu al carrer Sant Tomàs de Can Anglada, és una de les entitats més actives de la ciutat amb l'organització al llarg de l'any de trobades, rocieres, balls i cants tradicionals. També per la seva aportació i col·laboració en obres benèfiques com la viscuda aquest diumenge a Terrassa. Sabadell va celebrar divendres la festivitat de Sant Antoni Abat, el patró dels animals, i com és habitual, la ciutat va acollir la desfilada dels Tres Tombs. La Colla Nova i la Vella van organitzar la tradicional passada. Amb ella i el tema UK a cavall dels Surfing Circles ens acomiadem. Teniu més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Fins demà, que vagi molt bé.